som ara davant de la cinquena onada que està causada principalment per la variant Delta, que és una variant que prové de la Índia i que és molt més contagiosa que la variant que venia d'Anglaterra i que era la que anteriorment teníem causant les infeccions. Al ser molt més infecciosa, això fa que la gent es contagi molt més ràpidament i, per tant, és la que en aquests moments representa la gran majoria de nous casos a Catalunya. La variant Delta té, a més, la característica de que les vacunes que ens protegeixen contra les infeccions tenen una activitat una miqueta disminuïda enfront de la variant Delta. No del tot, i aquells individus que tenen un títol elevat d'anticossos neutralitzants estaran protegits una miqueta menys, però d'una manera suficient. Sobretot perquè la gent jove, tot i que tingui una quantitat baixa d'anticossos neutralitzants, pot reaccionar molt bé, ràpidament, i generar-ne de nous. Una altra història és veure què passa amb la gent més gran, i és el que estem estudiant en les persones de més de 75-80 anys. Què passa si una persona es va a vacunar quan té la infecció? En principi, no passa res, s'ha donat molts casos, i el que succeeix és que acaba desenvolupant igualment una resposta immunitària favorable i té una infecció doncs, lleu en la majoria de casos. Ara bé, si sap que està infectat, probablement és millor esperar que passi la infecció perquè no s'assumin efectes indesitjables de la vacuna que en algunes persones poden haver-hi a nivell de cansament, febre, malestar, etc., o els pròpiament causats pel virus. Però, com dic, si no se sap, no passa res. Si se sap, s'espera que acabi. Quan acabi, tampoc cal esperar molt temps, sinó que una o dues setmanes després es pot vacunar aquella persona.